Doncs sí, anem a parlar de conducció perquè no sé si s'han de treure el carnet, si volen treure's un carnet diferent del que tenen, si realment han perdut punts i necessitarien, si s'estan dedicant doncs, d'alguna manera al transport i necessiten. De tot això, avui aclarirem dubtes perquè tenim amb nosaltres a Carlos Montesó, que és el propietari, el gerent en aquest cas de l'autoescola Montesó. Carlos, què tal, com estem? Benvingut al Magallanes. Molt bon dia. Anem a parlar una mica de conducció, no? Perquè, però fem, situem una mica l'autoescola. Qui és Autoescola Montesó? Pues, Autoescola Montesó crec que és una de les empreses en el món de, com has dit molt bé, de l'automoció i de l'obtenció de carnets de les consolidades aquí al territori, que des de l'any 1986 que es va iniciar este projecte i a dia d'avui pues, bueno, està perdurant i crec que és molt fort a nivell de serveis que ofereix i de tot el tipus de carnets. Perquè ha canviat molt, no? Del que, per exemple, quan va obrir del que oferiu, el que oferiu en l'actualitat. Sí, clar. Com és lògic i normal, a mesura que avança el temps, pues, tota empresa ha d'evolucionar i intentar pues, oferir nous serveis. No? Com a títol d'exemple, crec que quan el 86 quan se va arrencar s'oferia només els carnets, en aquest cas de cotxe i moto, i a dia d'avui som de les poques empreses que oferim la totalitat dels permisos de conduir que existeixen a dia d'avui. Déu-n'hi-do, quants existeixen? No ho sé, perquè hi ha tantes lletres, l'A, la B, la C, la D, els especials, els de servei, de transport, de... Sí, a vegades resulta complicat explicar-ho, però bueno, al final sempre acabes dient pues, que cotxe, moto, camió i autobús, no? És la forma fàcil d'explicar i de fer veure tot el cartipàs de carnets que hi ha i les seves peculiaritats i característiques de cada un d'ells. Molt bé, a part de l'usuari normal que s'ha de treure el carnet i que ve a treure el carnet, també està aquell que se dedica realment al transport o que vol viure d'això. Llavors suposo que ara per ara també teniu com aquell que diu una oferta, no, per a nestos més específica. Sí, seguint una miqueta en la línia que parlàvem de l'evolució, el món del transport ha sigut un dels sectors que ha tingut, crec que... Bueno, legislativament parlant i normatives molt de pes. Sí, i molts de canvis o... Tots aquests canvis han comportat pues, una sèrie de regulacions, entre elles, bueno, pues, com he dit abans, vam començar en autoescola i des de fa uns anys també som centre de formació i en aquest cas portem el que és l'apartat dels cursos del certificat d'aptitud professional, això seria els cursos del CAP que se solen dir, que és per a gent que es dedica professionalment al transport de mercaderies i viatgers per carretera. També les regulacions del transport de mercaderies perilloses per carretera, el tema de la logística i el transport en quant a, bueno, sobretot pues, a dia d'avui, gestions de flotes de vehicles, cursos de tacògraf digital, recordar el tacògraf analògic, bueno, són una sèrie de cursos molt específics del nostre sector que crec que tot xòfer pues, bueno, tard o pront necessita per a bueno, quan hi ha canvis a la seva vida de que canvia de vehicle i de més, pues, sempre necessita pues, una petita ajuda o en aquest cas actualització de conceptes i coneixements. Clar, això de l'actualització l'hauríem de fer tots, no? Suposo una miqueta, però bueno, a vegades ens ho perdem. Sí, sí. Jo prefereixo no dir-ho, perquè si no igual se me tiren damunt. Sí, no, igual mos enfada algú i comença a enfermir. Però també ha canviat bastant el tema de la sinistralitat, perquè suposo que hi ha molts més vehicles. Se suposa que els vehicles, no sé si són més segurs, però corren més. No sé al final quin és el problema de tot això. Que hi ha massa gent a la carretera o què passa? Bueno, jo en aquest cas sí que he de dir que no vull tampoc fer valoracions que no coneixo en quant a la quantitat de gent que hi ha d'ara respecte a fa 15 anys, però sí que puc dir és que els vehicles porten una evolució constant, brutal. Com molt bé has dit abans, l'usuari, mostrem el carnet fa 5, 25 o 50 anys i no tenim o no hem tingut cap tipus d'actualització i clar, és molt important que l'usuari evolucioni o el conductor evolucioni al mateix ritme que evoluciona el vehicle, sinó llavors és quan molts dels elements que s'incorporen als nous vehicles no s'utilitzen adequadament o es poden
es poden millorar en cas de previndre un accident, en aquest cas, en cas de que el hi hagi, pues que minimitzi els danys del conductor. Que ja que em fas aquesta pregunta, tot just enguany hem encetat una nova línia, que és la d'Effective Driver, que en aquesta marca el que portem són cursos de perfeccionament de la conducció. Llavors, aquí suposo que després ho ficarem algunes de les tomes que vam agafar l'altre dia i ho sigui de cas. És a dir, jo que fa uns quants anys, que no diré quants, que em vaig treure el carnet, no, ara seria bé que podria fer-lo i així d'aquesta manera pues, també actualitzaria una mica i incorporaria, no sé si no és només de dir, pues, la tecnologia, però a banda d'això també m'aniria bé, no, a nivell de seguretat i de sinistralitat. Sí, sobretot, per exemple, bé, la diferència de circular en un vehicle en ABS a sense ABS, el tema del control de tracció, l'ESP, són diferents tecnologies que si les portem o no les portem, com reacciona el vehicle i sobretot com hem de reaccionar, és a dir, la tècnica que ha de tindre el conductor a l'hora de tindre un subviratge, un sobreviratge, treballant un sol mullat o un sol lliscant, oli, gel, diferents situacions, les quals la reacció primera que tenim en el moment que ens pot succeir l'imprevist pues farà que desencadenen un accident, incident o en res. Uh-huh. I bueno, la idea és esta, sobretot previndre qualsevol tipus d'infortuni i després, en el cas de que no es pugui previndre, que sobretot minimitzi els danys tant al conductor com als ocupants del vehicle en cas de, i a dia d'avui els vehicles estan molt ben equipats, molts d'airbags, però això sembla una de les coses que sempre diem que s'ha de els elements de seguretat passiva del vehicle, no? Que serien els que una volta que se produís l'accident eviten danys al conductor, han d'anar molt ben conjugats. M'estic referint sobretot al tema del cinturó de seguretat juntament en l'airbag, per exemple. Uh-huh. I després la posició al vehicle, tant dels ocupants com del conductor, per a que el propi vehicle no mos pugui ser perjudicial. Clar. També la legislació el que ha fet una mica és castigar, no? Castigar a base de llevar punts, hi ha gent que perd tots els punts, que li toca fer un curset pues, per a tornar a treure's el carnet, no? Una mica per a... Sí, és un model que ja fa molt temps que està funcionant i bueno, això també val a dir que nosaltres tot just l'any passat ja també som centre de sensibilització i de recuperació de punts i bueno, no és una cosa que ens agradi perquè ojalà com menys gent vingués millor, voldria dir que tothom conduïs en aquest cas fem les coses correctes, que és del que es tracta. Però sí, a vegades te'n dones compte que només aprenem a base de sancions, càstig, del càstig, tot i que personalment no en soc molt, en aquest cas... Hi ha altres tècniques, no? Hi crec, no? Sí, hi hauria altres tècniques per a poder millorar. Però... Penso que en formació i en conscienciació se pot aconseguir també molta cosa, tot i que aquest tipus de cursos també ho incorpora. Per tant, la part de sensibilització penso que és molt important en aquest tipus de cursos. S'hauria d'establir un mínim, no sé, ara també et faig una pregunta així de dir un curs, perquè clar, la gent arriba a treure's el carnet que sigui i el que vol fer és treure's rapidíssimament, no? I vosaltres, hasta que no estan preparats, no els deixeu un examen, totes aquestes coses, però hauria d'haure un mínim de dies que han de ser com a mínim tantes hores, això està establert? Bueno, això és una lluita que ara tot just la DGT està intentant ficar un mínim i tal, però de moment no hi ha cap mínim de res. I això dels mínims també és molt, penso que subjectiu. Per què? Perquè cada persona som diferents. Ens hem criat o hem nascut en un lloc diferent. No és el mateix gent que està al camp que ve de portar ciclomotor, moto. Clar, quan agafes el cotxe ja tens una experiència en la part de circular. Crec el que està clar és que el mínim indirectament tothom lo fa, perquè la gent des de l'autoescola el que s'intenta és sempre portar els alumnes el millor preparats possibles per a que, bueno, nosaltres ara en els nous sistemes que han sortit de DGT ens estan computant l'índex d'aptes del centre i això ens repercuteix a l'hora de poder presentar més o menys gent a examen. Per tant, ens interessa ser un centre que tingui un percentatge d'aprovats el més alt possible per a, en aquest cas, tindre la major quota d'examen també possible. Però dir tot això perquè, bueno, el tema dels mínims, crec que si el centre és com ha de ser... I els aplica. Los hauria d'aplicar. Tot i així, també sempre diem que, no, la típica frase que qui paga mana, bueno,
a vegades hi ha gent que vol anar, dit malament, al matadero, no? Tens un professor que porta molts anys, en este cas al nostre centre els professors no són canviants, fa molts anys que estan al mateix lloc, examinen cada mes o cada setmana, per dir, o cada 9 dies. I saben qui està preparat i qui no. Efectivament, jo crec que si confies en una empresa és per a confiar de la, en este cas, pues, del criteri de l'instructor. Veurem una càpsula que han preparat, un reportatge sobre educació i formació. No, explica'm-nos una mica el que anem a veure. Molt bé, això és diguéssim la part que he fet incís fa un moment, en la qual des d'una marca nova que es diu Effective Driver, la idea és tindre una conducció eficient per a el que comentàvem, no? En cas de tindre un imprevist en carretera, poder donar sortida a aquest imprevist de la millor manera possible. Primer que res, pues, lo que fem, i suposo que ara veurem els vídeos, és tenim diversos cotxes en els quals pues, en un muntem unes rodes a la part, unes rodetes petites a la part trasera, que d'aquesta manera simulem un sobreviratge, és a dir, que se mou el vehicle de la part del darrere, i d'aquesta manera el conductor en la maniobra del contravolant ha d'intentar alinear a la carretera el vehicle. Este és, bueno, un exercici xulo perquè, bueno, veus en aquest cas com realment reacciones. Quasi veig de pel·lícula i d'efectes especials, però vinga, va, anem a veure i així sabrem una mica del que estem parlant. Avui hem vingut a conèixer els nous cursos de formació que imparteix l'Autoescola Montesó aquí, a Tortosa. Som-hi! L'Escola Montesó està actualment ensenyant en els cursos de prevenció en la seguretat vial laboral, i l'objectiu és, mitjançant l'aplicació pràctica, perquè en teoria, pues, bueno, està molt bé, però crec que ens fa falta a tots els conductors, a part d'un reciclatge, tindre unes tècniques pues, més polides i adequades a l'hora de, en cas que surti algun en la carretera, algun imprevist, poder donar la millor resposta possible i evitar sempre qualsevol tipus d'accident. I en primer lloc és, en cas de circular en situacions meteorològiques adverses, ja sigui, pues, sobretot pues, quan plou i demés, pues, a l'hora de la frenada, veure el temps de reacció tant de la persona com del vehicle en un sol lliscant, i veure com controlar el vehicle si es produeix un, en aquest cas, un derrape, no? A més, també veurem, pues, com sol passar a vegades, que a la carretera hi ha plaques de ja sigui de gel o plaques d'oli, i el cotxe podria, en aquest cas, sobrevirar. Normalment tothom anem en vehicle en tracció delantera, la majoria, i la part de tras, quan se m'on va, és molt important saber utilitzar la maniobra del contravolant, que es diu, i una de les píldores que fem és esta, no? És en un vehicle muntat damunt d'unes rodetes, intentar, pues, maniobrar bé el volant per a poder fer les maniobres que l'instructor li va dir en cada moment. També portem com a novetat d'enguany i estrella el que és un simulador de volcada. És un vehicle totalment nou, és un acord que tenim en la Fundació Renault, i el que fem és posicionar el vehicle a les persones tal i com haguessin de marxar en el seu dia a dia, i d'aquesta manera, pues, verificar i ensenyar molt bé que en dos detallets el portar el cinturó ben cordat o no, pues, influeix molt a l'hora de tindre un accident, no? Com esteu veient, sempre intentem treballar en primer que res preveure l'accident, i per últim en el simulador, una volta no han pogut evitar l'accident, pues, intentar minimitzar els danys al conductor, no? Això com ho fem? Pues, un element de seguretat passiva del vehicle, que tots veiem ben coordinats, i en aquest cas importantíssim el cinturó de seguretat, també la posició del conductor i dels acompanyants als diferents seients per a que els airbags actuen de la manera més eficaç possible, i sobretot evitar, pues, efectes com l'efecte submarí, l'efecte
elevadora per a que pues, causin, los, com hem dit abans, els mínims danys possibles. Bueno, des d'esta autoescola de Montessó, des de ja fa un parell d'anys, està apostant pel tot el tema de l'energia neta, que es diu, per vehicles poc contaminants. En aquest cas ja estem treballant en dos vehicles que funcionen en GLP, en gas liquat del petroli, juntament amb benzina, i l'objectiu bueno, nostre és evitar i disminuir les emissions, en aquest cas, a l'atmosfera. I a més, ara també recentment tenim un vehicle elèctric, que és un Renault Zoe, també tenim un acord aquí en la Renault de Tortosa, i estem fent cursos de lo que tota la vida han fet, que és conducció eficient, pues, lo que aplicada als diferents vehicles que van sortint en la tecnologia canviant. No és el mateix fer una conducció eficient en un camió, com heu pogut veure, que era conducció eficient en un vehicle de gasoil de fa 10 anys, que en un vehicle de gas liquat del petroli, com en un vehicle elèctric. Penso que és importantíssim conèixer tots els elements que els vehicles nous van adquirint per a poder fer-ne d'ells un ús pues, adequat i que tots sortissin guanyant. En este reportatge es veu molt bé, no? Tot allò que feu, totes aquestes noves tècniques, fins i tot este simulador, no? de volcar el cotxe, de com d'estar preparats, o això del gel, que avui en dia, o l'aigua, no? Que a vegades també ens trobem així. Sí, penso que són cursos molt atractius i a la vegada penso que interessants i d'utilitat perquè tothom ens hi podem trobar. Ah. I en el tema del simulador, efectivament, com hem vist al vídeo, és una la novetat que portem enguany. És una aposta molt important, en aquest cas, del centre, i l'objectiu és totalment de conscienciació. Clar, quan sigui el vehicle que sigui, tots tenen cinturó de seguretat. Moltes vegades, presses, etc., a vegades per dos segons de fer dues accions que expliquem al curs, en cas de que hi hagi un accident, pues és que tinguéssim lesions greus a no tenir-les. I tot el tema de les noves tecnologies, del mòbil i tot això, suposo que això també queda clar, no? Però a vegades també val la pena recordar que moltes vegades també es provoquen això, els accidents. Sí, bueno, nosaltres donem per sentat, ja que això ho tenim més que superat, no? Però sí, la veritat és que el simulador també l'altra cosa que... El simulador ens serveix sobretot per tres cursos. Un seria de posicionament al vehicle, perquè saber anar ben assegut, bueno, ens expliquen quan mostrem el carnet, però com hem dit abans, a mesura que avança el temps, pues les coses van canviant. Exemples clars seria el tema de la finestra, no? A vegades veus gent que va a la finestra baixada. Clar, en cas d'accident, una finestra baixada, quan hi ha una obertura, les coses surten per l'obertura. En cas d'haver una volcada, pues, però és que després molta gent també veus en el vidre imitant. Clar, en cas de també hi ha un cop lateral, el propi cos impactaria contra el vidre, que seria una guillotina. Per tant, el vidre, com més per cada dalt, millor, i a dos ditets de baixat seria suficient. Això són exemples, Sí, sí, al igual sí. Que, per exemple, quan la forma d'agafar el volant. Molta gent cruza per davant els dos braços en cas d'un impacte, el que surt del volant és l'airbag. I no precisament a poca velocitat. I llavors entren cares de muñeca i coses bueno, així. I sobretot que l'impacte del braç normalment sol anar a la boca, no? A més, si no portem el cinturó ben cordat, el nostre cos
s'aproxima molt més al volant. A vegades hi ha cremades, no? Perquè l'airbag surt pues, en una espècie de gas i si impactes molt a prop pues, també pot arribar a produir cremades. No? Déu-n'hi-do. Per tant, això ja la posició del vehicle. En cap cas vull fer... No, està bé. Que, no, que, ostres, no hem de fer... Té molt que es diu aquí, però... però sí que tindreu en compte. Després també un altre de l'exercici bàsic és com posar el cinturó ben posat, que és un detallet i és molt fàcil que aquí veiem que l'ajustàveu, no? Sí, que comprovàveu. És pretensar al fin i al cap per a què? Per a evitar que hi hagi, pues, en aquest cas, olgures a la part abdominal, no? I per últim, en el cas de que hi hagi una bolcada real, poder sortir del vehicle sense autolesionar-nos més del que segurament ja estirem, no? Perquè clar, quan estàs cap per avall aguantat en el cinturó, us tindré clara la maniobra de com sortir del vehicle. Que és una aposta interessant i bueno, en el poc temps que fa que el tenim, els resultats també ho estan avalant, no? És a dir, hi ha diverses empreses a nivell tant d'aquí de territori com nacional que ens estan fent anar per les seves diferents seus per a poder donar aquestes instruccions i seguretat vial laboral. Sí. Aquí hi ha dos ulleres. No sé si són de regalo o de què. Explica'm-ho una mica. Bueno, no són de vista. No són de vista, no, ni de tractar tampoc. Bueno, aquestes ulleres, quan fem els cursos, en aquest cas, tant de com hem dit abans, del CAP i en conductors professionals i demés, ara, quan sempre parlem del tema d'alcohol i drogues, que és lo típic, clar, d'alguna manera intentem pues, portar-ho a la pràctica. No? Aquestes ulleres el que fan és una simulació tant de alcohol, drogues, fatiga, avui hem portat només les d'alcohol, i el que fan és, bueno, està clar que... Distorsionar la realitat aquella que no veiem, no? Suposo. Efectivament. No podem fer-te veure... Vostè sembla que jo controlo i no sé què, clar, me volien fer la prova de vent, però no es pot veure en aquestes hores, però me sembla que sí, no? Que em toca una mica. Anem, si vols, va, a veure. A veure si quedo molt malament, a veure si aprovo, o suposo que no em pot retirar el carnet tampoc, no? No, jo crec que aquí no, eh? Aquí no? Així, rai. Què faig? Me les he de posar? Sí, n'hi ha dos, està la... La que tu em digues, eh? Sí. És igual si he de veure més o menys. La que veus més. La que veus més. Em diu la forta des de realització, gràcies, jo també us estimo. Bueno, una mica així. Però abans de posar-te-les, vale. El que normalment fem és un circuitet per a veure que no t'endús cap cono, vas fent les S's. Sí, ja et donaré un boli per a que... La idea és, clar, el sentit, estem treballant la vista allà, no el tacte, perquè si toques és fàcil, ara vas bé, estàs conscient de tot, cap, la ullera l'únic que afecta és la vista, no? Diguéssim, la visió, i sobretot el reflex. Llavors, la idea és, en altura, intentar deixar caure el boli dins el got. En principi, fàcil, no? Home, si vull fer uns ulleres, sí, però les ulleres, faig això i quan arribo allí tiro el boli. Bueno, a veure... Ai, mare, no sé si passaré, però bueno. Déu-n'hi-do, és bastant complicat perquè jo no sento estar això. No sé quants de graus portaria jo ara en aquests moments d'alcoholèmia o en sang, no? He acabat, me queda algun més? Veus, ara ja has tocat el got. Ara hi toca el got. Així m'he passat el got. Amb molta altura m'he puc acotxar molt o no veig res? El que vulguis. És que, claro, sabeu què passa? Que no me queda el lloc, eh? És difícil, eh? La veritat és que... Tampoc. Sí, clar, si el toco ja seria... Si el toques, ja no hi ha falla. Molt bé. Ai! Quasi. Ara sí. Déu-n'hi-do. Bueno, Déu-n'hi-do. Aquestes són les ulleres de major graduació. És a dir, seria un mil·ligram en sang. En sang, Déu-n'hi-do, és molt, perquè el que està acceptat són 0,25, no? Sí. Això és 4 vegades, no? Si en aquest cas m'haguessin fet la prova, seria 4 vegades el nivell d'alcohol permès en sang. Carlos, la gent que vulgui, que vingui, que es passi, que jo que ho tenim una mica de tot, no? En aquestes càpsules també veuran. A més, aneu per les diferents fires, teniu pàgina web, us podem buscar. Sí, tant a la web, sobretot d'escolesmontesó.com, i crec que en quant a publicitat, no?, que millor Canal Terres de l'Ebre o qualsevol altre mitjà, que normalment intentem ficar-nos a vistes, no? Que el dia d'avui has d'estar present a tot arreu, si no... És important, i donar a conèixer que és una mica la intenció d'esta entrevista. Gràcies per haver-hi.
benvingut, ja ho sabem, si s'han de treure el carnet o volen millorar una mica, doncs Autoescola Montessori en este cas té doncs, totes aquestes coses i molt més. Nosaltres ara el que farem és una aturada, uns minuts per a la publicitat i de seguida tornem perquè continuem, anem a parlar de Nadal i també anem a parlar d'oli. Fins ara.